Benvinguts una setmana més a La Trenyina, aquesta secció, aquest espai on intentem donar veu a totes les entitats, a totes les associacions de Tordera, del municipi maresmenc, i aquesta vegada tenim amb nosaltres Xavier Llop, president de Fotoclub Tordera. Un plaer tenir-te aquí amb nosaltres, Xavi. Gràcies a vosaltres per convidar-me. Bé, estem encantats de que estiguis aquí. Primer, deixa'm presentar-te també, és col·laborador de Ràdio Tordera, col·labora amb les retransmissions de bàsquet, de fet ja fa temps que estàs lligat a la ràdio fent alguna cosa o l'altra, en tema fotografia, en tema càmera, i per tant doncs, sempre és un plaer, Xavi, tenir-te aquí amb nosaltres, i bé, encantat que tinguis els micròfons a Ràdio Tordera una vegada més, tot i que ja estiguis dintre de la ràdio, com comentava. Molt bé, doncs res, ara que esperen les teves preguntes i aviam si les puc i les sé respondre. Per suposat que sí. El que comentàvem, Xavi, és que president de Fotoclub Tordera, aquesta associació, aquesta entitat que es dedica principalment a la fotografia, com bé indica el seu nom, però sempre intento deixar un espai reservat als propis presidents perquè presentin les seves entitats, més que ho faci jo. En què consisteix, de què tracta Fotoclub Tordera, quants membres estan associats a l'entitat, i això, quin és el nucli central d'aquesta entitat? Bueno, aquesta entitat es va crear com un grup d'amics, allò de dir, sempre comença amb un grup d'amics i després ja se van afegint doncs, els socis, no?, que es diu així, per fer-lo formalment. I el dia d'avui amb els infantils, que són menors d'edat, ja som uns 56-58 socis. Com cada any sempre hi ha baixes, tornen a haver-hi altes noves, però ens movem amb aquests números. La finalitat d'aquesta entitat és ensenyar el que un ja sap i transmetre-ho al que no ho sap tant. Fem formacions, fem tallers, fem lligues entre nosaltres, tant petits com grans, fem sortides, que és el que més ens agrada. És cert que ara estem una mica aturats amb això de les sortides, perquè tothom està liat amb les feines, venim d'un Covid molt, molt fort, amb una pandèmia molt forta, que costa de tornar a sortir endavant i tothom té coses que fer, però mica en mica estem un altre cop agafant el ritme dels inicis de l'entitat. Entrant una mica més en detall, m'agradaria preguntar si aquestes persones que estan en formació, per exemple, tema de recursos, tema de càmeres, tothom s'ho porta de casa, és més aviat amateur, o com es pot autogestionar el Fotoclub Tordera? Bé, tothom ha de tenir una càmera, ja sigui una reflex, o sigui una compacta, o sigui un mòbil. I nosaltres ensenyem a fer la fotografia. Si té un mòbil, avui en dia, amb els mòbils que hi ha avui en dia, es poden treballar en manual. No pot fer igual alguna cosa que una reflex, és cert, però tenen molta qualitat per poder fer alguna cosa similar. I això també s'ensenya en els cursets. Els recursos, algú m'ha dit que ha vingut a un curs, és que jo encara no tinc càmera, perquè encara no sé quina comprar-me, però vull fer un curset abans. Bueno, jo disposo d'algunes càmeres més antigues, com una Olympus 420, o una Canon o el que sigui, i els hi deixo com a penyora, però clar, és acabar el dia del curs i me tornen la càmera. No se les emporten, és clar, és evident, no? Bueno, el xulo seria parlar amb cases de Canons i Nikons i que es deixés i fer propaganda d'ells, però no estan per la feina tampoc. Bueno, esperem que algun dia aquestes cases vinguin a vosaltres. Comentaves que sobretot el tema de les sortides, que és una mica el que agrada més, com és una sortida normal en un dia normal també de Fotoclub Tordera? Bueno, una sortida, ara va haver-hi una el diumenge passat, al vall de, a veure si ho dic bé, de Bany de Montpierre, o alguna cosa així, que és aquí a Espanya, però sembla França, però és aquí, vale, que està pel Moix, per on està Moix i bueno, una mica per aquí a la muntanya, per fer els colors de la tardor. Jo no vaig poder assistir perquè vaig tindre que quedar-me a fer el mercat sobre calendaris solidaris i bueno, els que van assistir diu que era impressionant els colors que van trobar, la ruta que van fer, perquè van anar amb un guia, a més aquell cop van anar amb un guia gratuïtament, o sigui, s'ho van trobar tot quasi bé fet i van anar a llocs que ja tenien estudiat el guia per dir aquí podeu fer una foto xula i aprofiteu tot el que pugueu. També comentaves a l'inici, sou petits i grans, com és aquesta divisió? No sé si teniu això que fèieu, les formacions, esteu especialitzades en jovent, segmenteu per edats o tothom va junts en el mateix grup? Segmentem per edats perquè no se sentin cohibits amb la gent gran, per dir alguna cosa, perquè ells a nosaltres es veuen com gent gran.
Vale? Ja pots tindre 20 anys que un nen de 6 té bé com la gent gran. Vale? El que gran és. I jo ja seria un avi, diguem així. Però bueno, el cas és com a fa dos estius que vam fer, doncs, vam fer un curs d'entre 6 i 9 anys, dedicat especialment a 6 i 9 anys. Després l'any passat vam fer un de 10 a 13. Bueno, i anem fent a 6 en aquesta variació, llavors el de 18 o de, a partir de 16 anys o 14 que ja entraríem els grans. Ja se multiplica tot allà. Però bueno, intentem que el petit sigui el petit, estigui en el seu món, i a més, jo tinc la formació, que vaig formar-me per fer la formació a joves, a infants. Perquè, ara comentaves, per exemple, tu, Xavi, quina és la formació que tens com a fotògraf? Aquestes persones de la formació, quin grau de preparació tenen, quin grau d'estudis tenen en aquest àmbit? Doncs no t'ho creuràs, però tots són autodidactes. M'encanta perquè a cada vegada que faig la teranyina sempre faig aquesta pregunta i tothom em diu és tot molt amateur i és el que m'agrada més. Sí, és molt amateur, tot ho après, jo porto fent fotos amb analògic des de l'any 90 i que era un barret de 16 anys i bueno, pràcticament és prova i error que diuen i anar aprenent i anar mirant i anar assistint a cursets o tallers d'altres entitats que fan, com també de que venen, doncs, gent professional, ve a fer tallers i vas a aprendre d'aquest senyor o senyora i perquè t'agrada i intentes fer el teu caràcter dins de la fotografia. No agafar el d'ell, sí, primer còpies, però després ja te crees el teu caràcter, no? És com no sé, la persona mateix, no? Que se crea el seu caràcter, sí que aprens dels pares, perquè els pares s'ensenyen, i després tu agafes el teu camí, però amb el caràcter teu, no perquè te n'ensenyen, sí que t'ensenyen els pares, però amb el teu caràcter, no agafes un caràcter del teu pare, diguem, jo què sé, m'invento, que si el meu pare és molt frenètic i tal, jo no agafo, perquè igual no m'agrada aquest caràcter. Intento, sí que m'agraden coses, però intento anar per un altre. Són models, sí. En un principi són referents. Oh, ara que em comentes això, potser me'n vaig cap a una branca una mica més filosòfica, però tu veus com cada nano o cada adult va trobant el seu estil? Ho vas com analitzant això? Aneu veient com cadascú agafa el seu rumb? Sí, sí, perquè els socis que estan des de l'inici amb nosaltres, des del 2010, que vam començar tota aquesta història, acá guardem arxiu d'aquelles fotos. I a vegades dic, per exemple, a l'Anna, a la Manresa o companyies, i dic, aquesta foto és teva. Diu, hòstia, jo feia això abans? Diu, com pot ser que feia això? Tan dolent, no? Diu, no tan dolent, no? Dic que és bo, perquè tu en aquell moment tenies aquesta idea i per tu això era el més, no? Diu, ara no ho faries així, ho faries diferent, però és com això, no? El model i que cadascú va agafant a poc el seu caràcter o la seva branca, no? És com la Raquel Casas. La Raquel Casas ara vindrà a casa nostra a fer un taller sobre embarassades, però que es dedica al recent nascut, a foto de família, i va començar amb nosaltres d'inici en un curset, va vindre també un correfoc, i a partir d'aquí va decidir que el seu ram era fer aquesta classe de fotografies, no? Del newborn, que li diuen ara, o d'embarassades o de família. I porta 10 anys fent-ho. Molt interessant, el tema de com cadascú troba el seu camí, troba el seu rumb. Per altra banda, abans has comentat el tema del mercat solidari, també participeu en diferents activitats pel poble. Com ha estat aquest últim esdeveniment, diguéssim? Com va anar el dia amb això que comentaves del mercat solidari? Bueno, el més que un mercat és el calendari solidari. Sí, exacte, sí. El tema del calendari que el calendari abans parlàvem fora de micros. Doncs, fem els dies del mercat que hi ha a Tordera, que és els dimarts aquí a la plaça d'Eglésia, el dijous al carrer Emili Vendrell de Sant Pere, i els diumenges, que estem a la cantonada carrer Amistat amb tot el Carreres, doncs venem aquest calendari solidari que aquest any, doncs, com ja sabran molts espectadors, va de la salut sexual i reproductiva, i bueno, tots els beneficis van per la Marató. Nosaltres estem inscrits com a entitat a la Marató, i tot i així, el dia 17 de desembre, que es farà el mercat solidari per tot Tordera, també ajudem i col·laborem amb l'Ajuntament, amb la Guardiola, a part dels nostres calendaris. Doncs una bona iniciativa. Com hi pot participar les persones per ara a tots els oients de Ràdio Tordera? Bueno, ara es podeu trobar també, doncs, el dia 3 a la cantonada que he dit, el diumenge, i a partir del dia 10, que es farà el mercat de Nadal,
És molt important això també, que s'hi digui, perquè és novetat i és, serà com una, quasi una festa major, perquè cada setmana hi haurà activitats. Doncs també estarem allà en un stand i vendrem els calendaris solidaris, vendrem també llibres inspirats per la natura, de l'entitat a la que correspon jo també, per la preservació i conservació de la fauna, i tot aquest destinat aniran destinats a diferents formats. O sigui, el calendari va destinat a el que és la marató de TV3 i els llibres aniran a la conservació i preservació d'animals a una ONG. Aquests llibres són de la vostra pròpia creació? Són de fotògrafs professionals de fauna o amateurs que han participat en un concurs i cada any fem com un catàleg de fotografies al qual cada autor explica com ha fet aquelles fotos. Doncs animem a tots els oients de Ràdio Tordera a participar en aquesta causa solidària per la marató de TV3. De fet, ben a prop tenim ja la marató, ara serà en qüestió de dues setmanes, per tant, haurem d'estar atents. Per altra banda, Xavi, no sé quin balanç faries de l'any, ara que també doncs, comentàvem que estem a les acaballes d'aquest 2023, sempre es fa una mica de recollida, de pensaments de com ha anat aquest any. Quina seria la vostra valoració en termes de... Jo crec que positiva, perquè, torno a repetir, sortim d'una pandèmia molt forta i mica en mica anem assaurint, diguem, les activitats o les metes que es proposem. Costa, perquè encara costa, i més ara doncs, que la gent està molt, econòmicament també està molt, que no està tan bé econòmicament, perquè després de la pandèmia han tancat molts negocis i moltes feines han anat a Norris, però bueno, amb una mica de rebaixant preus de formacions, perquè clar, quan fem formacions nostres són molt econòmiques, quan portem un docent el que posa el preu és el docent, no nosaltres, en els preus. Bueno, ho veiem tot de moment una mica positiu. Bé, també ara hem col·laborat amb el CIRC de Breda, el CIRC del carrer de Breda, que és una ONG que es diu Contaminando Sonrises, que ara s'aniran amb tot el recaptat allà. Fotoclub va col·laborar com a fotografia perquè els artistes, ja que venien gratis, tinguessin doncs, unes imatges, no?, d'aquell dia. Van passar, em sembla que, si no m'equivoco, van passar com uns 25 artistes diferents durant tot el cada setmana passat de Breda, del 17, crec, de novembre al 19. I bueno, van col·laborar gratuïtament, i aquestes fotos s'han entregat gratuïtament, i tot això anirà doncs, a una expedició que faran pel Sahara, amb alguns artistes que van vindre per contaminar, com diu, contaminant les sonrises, i per invertir en col·legis doncs, al Tercer Món que no en tenen, com també van estar col·laborant ara amb a Via Alta, amb el Trail, un cross que també anava tot destinat a un altre lloc, i Fotoclub va col·laborar també amb, em sembla que 4 o 6 fotògrafs, per fer també fotos per allà. Déu-n'hi-do, ara em permetes aquest parèntesi, abans d'arribar a la recta final de l'entrevista, però déu-n'hi-do la vessant solidària de Fotoclub Tordera, perquè al llarg de l'entrevista has comentat, doncs, diversos punts, diversos ítems on esteu involucrat amb causes solidàries. D'on neix aquesta intenció de participar en aquestes causes? Bueno, hi ha entitats, com les entitats de Breda, que te diuen, no, si voleu participar en això, estudiem, que no sigui un bulo i que d'això, estudiem, veiem què és d'allò, doncs tu, fem una crida als socis, qui vulgui participar és lliure a participar, i per això sí, se n'entrega les fotos, això s'hi diu, ha de fer els drets d'imatge pels artistes i per a aquesta entitat solidària, i cap problema, i el que vulgui està obert, i el que no pot ser reservi per ell, cadascú amb el seu amb la seva ètica o el seu estar, no? que a vegades no pots, vols anar-hi aquell dia precisament no pots, no? Però bueno, que també hem anat aquí a Breda, van anar, si no m'equivoco, amb mi van ser 8 fotògrafs de Tordera, 2 de Blanes, vam anar a fer vídeos també a algú de fora, que desconeixia, el vaig conèixer allà, de Sant Celoni, dels pobles de voltant, que van també involucrar-se i ja van volcar cap allà. I, bueno, i a part de fer fotos, que és el que t'agrada, veus l'espectacle, que són molt divertits, coneixes més gent, fotògrafs, vídeos, comences amb un, comences a l'altre, vas a dinar junts, bueno, és tot com una família. Exacte.
I ja per acabar d'engestir, hem comentat el balanç de 2023, però què li espera Fotoclub Tordera de cara a aquest 2024? Quins són els propers esdeveniments que té a la vista? Bueno, abans que acabi l'any tenim aquest taller el dia 16, que és de la Raquel Casas. Els espectadors es poden buscar com a Flor d'Algodón a l'Instagram, veurà que té unes fotografies impressionants, i convido a tothom que s'apunti, perquè les places són mínimes. O sigui, hi ha una mínima i una màxima, mínim 8, màxim 10. És un petit comitè, i farem amb molt poc recurs com fer fotos professionals. O sigui, no fa falta comprar un equip molt bo, no gastar-se 6.000 euros un equip, poder amb 300 ja en tens prou. Una formació. És una formació que amb poc pots fer tot el que t'ensenyarà ella. I bueno, a partir d'aquí ja seguim amb els calendaris, com he comentat, tanquem els calendaris i iniciem any nou. Any nou començarà amb un curs d'Hugo, un taller curs d'Hugo Rodríguez, que és un noi tècnic de color, el qual està molt especialitzat en intel·ligència artificial, i ens vindrà tot un dia, hem de parlar encara de preus i tancar preus i dies, i ell vindrà doncs, a donar tot aquest curs, que jo vaig assistir a aquest curs a Platja d'Aro, i de seguida vaig parlar amb ell i dic que el conec personalment, i dic, has de vindre a casa. Dic, cap problema, Xavi, si precisament vaig a Máximo Duty a fer la tècnica de colors pels fotògrafs que hi ha allà. Clar. Dic, no em costa res arribar a casa teva. Dic, doncs, ja te truco i quedem. Bueno, que sàpiguen els espectadors que estem pendents d'això. Farem les exposicions, també de la Setmana de la Natura, tornarem a fer unes exposicions perquè puguin venir tots els col·legis o tots els col·legis que puguin a veure aquesta exposició, tindran sorpreses, els alumnes que vinguin, tindran regals com l'any passat i a més algun regal extra, qui sàpiga fer les preguntes. Per quines dates, més o menys, això podria ser? La Setmana de la Natura, ara no recordo, crec que és pel maig, però bueno, això ho marca molt la resolució d'ensenyament que diu... Però ja tiran cap a la primavera. I de medi ambient, sí, correcte. Sí, sí. I, bueno, seguim la lliga social, seguim les formacions, que obrim, fem una formació nova, que és... ho diré demà, És iniciació a la fotografia, dura 3 mesos, ja no dura 4 dies, aquest, sinó dura 3 mesos, i se barregen tant iniciar-se a la fotografia com iniciar-se a l'edició. És tot barrejat. És una barreja. És una barreja. I durarà 3 mesos. Aquesta sí que és una formació una mica més... extensa. Bueno, extensa, no és tan intensiva com fer 4 dies, 4 dissabtes, sinó és una mica més extensa. Vale. Es faran dimecres i algun dissabte de sortides. I després tenim la fotografia personalitzada, que és... tu ja saps fer una mica de fotos, però no saps ben bé ara encara com fer nocturnes. Bueno, doncs truques a Fotoclub, dic, vull agafar aquest curs de 2 o 3 hores, en fotografia nocturna, i només ens ensenya allò, i ja està. I poden entrar a la web i poden mirar-ho tot el que tenim ara nou, ja de cares cap al 2024. Ara amb aquesta xerrada de l'Hugo Rodríguez, el tema de la intel·ligència artificial, com heu notat el seu impacte a Fotoclub? Bueno, hem notat poc perquè com els concursos, això se nota molt en els concursos. Els concursos, quan és tema lliure, com els nacionals, perquè jo sóc jurat de la Federació Catalana de Fotografia, no paro. I si algú pensava, des de casa. quan vaig a això, que hi ha un apartat a vegades de fotografia d'intel·ligència artificial, però a vegades no hi és aquest, i no s'exclou. Clar, tu com a jurat dius, carai, sembla tan detallat, tan ben feta, que hi ha dubtes si és fotografia o és intel·ligència artificial. I de fet vaig assistir a un nacional com a jurat, aquí al Ripollet, i amb el jurat teníem un dubte d'una persona, un retrat, que no sabíem si era, i vam haver de preguntar a l'organització si s'acceptaven intel·ligència artificial. I deien que sí perquè no ho havien contemplat en les fases, no ho havien exclòs. És un problema, no? Suposo, ara, perquè queda com aquesta mena de buit sí, perquè, on encara s'ha d'acabar de delimitar... Penseu que no és fotografia. És com un disseny gràfic o un disseny, una fotografia d'art, no? Perquè fotografia no és, no la fas, te la crea un ordinador. Clar, no li treus la vessant artística, però sí que és cert que fotografia com a tal... Sí, de fet hi ha un fotògraf que va sortir per les notícies, que va participar en un concurs internacional de Sony, i va guanyar,
li van donar el premi, però li va refusar el premi perquè va dir que això era intel·ligència artificial. No va voler el premi. Un dels grans enemics, potser del futur o aliat, depèn de com l'humà faci la seva feina. Penseu que això de l'intel·ligència artificial, jo puc estar aquí parlant en català i això ho transmet ara en hebreu i els llavis em mouen amb la vocalització hebreu. O sigui, l'intel·ligència artificial fa... Avui en dia fa virgueries, per això diuen les autoritats, el servei de la policia i així, que no es contesta el telèfon amb un sí. Que es contesti amb digue'm, digui, però no amb un sí. Tothom té la costum de dir sí. I a vegades són màquines que van gravant i te treuen aquell sí i te poden fer la vida impossible. Sí, realment és un dels temes d'actualitat i dels que, sens dubte, haurem d'estar pendents. Ja per acabar, Xavi, per acomiadar, què ha de fer una persona per inscriure's a Fotoclub, una mica tema preus, local, tot això, ara mateix, tota la càmera és teva. Sí, exacte, en aquesta et pot dirigir els oients de Ràdio Tordera, però per comentar una mica això, de com es pot inscriure una persona que estigui interessada en la fotografia i què hi pot trobar a Fotoclub. Per inscriure's és molt fàcil. És entrar a la nostra web, a baix de tot, a la primera pàgina, trobareu Fes-te'n soci, omplir el formulari i pagar la quota anual, que l'any que ve, aquest any encara són 20 euros, però l'any que ve serà 25 euros, que és res, no és res això. I aquí podeu trobar una colla d'amics, com sempre, com he dit a l'inici de l'entrevista, el qual us ajudaran a sortir des mateix a fer coses que no sabíeu, com efecte seda, o com fer llargues exposicions, un grup d'etcètera, un gran sectre que hi ha en el gran de la fotografia, i jugar a nosaltres a fer aquesta lliga social, el qual és una puntuació, no deixa de ser per aprendre, i fem un visionat al final de mes, que ens tornem a reunir per comentar aquelles fotografies i després anem a fer un petit entrepà per estar més juntet i fer més caliu. Doncs d'aquesta manera recollim les paraules de Xavier Llop, president de Fotoclub Tordera. Nosaltres ens acomiadem. Moltíssimes gràcies, Xavi, per atendre els micròfons de Ràdio Tordera. Sabem que et seguirem veient aquí pels estudis, perquè com hem comentat a l'inici, Xavi no només és president del Fotoclub Tordera, sinó que també és col·laborador de la ràdio, per tant, una entrevista especial, clar que sí, cada vegada que et tenim aquí. Moltíssimes gràcies, Xavi, per atendre'ns. A vosaltres. I a tu en especial. Nosaltres ens acomiadem, ens trobem en següents edicions de La Teranyina. Moltíssimes gràcies per la seva atenció. S'acomiada un servidor. A reveure.